Durant 4 anys vaig ser regidor de Sanitat i Serveis Socials. En aquell moment, doncs, em sembla que era l'any 87, si no recordo malament, doncs s'havia de fer les llistes electorals de cara a les municipals, em van venir a buscar com a independent, vaig entrar a l'Ajuntament com a independent, i quan vaig dir que sí, vaig entrar, vaig donar-me compte que potser havia dit que no, perquè és molt diferent ser metge, en aquest cas especialista, i d'una cosa molt concreta, a ser metge expert en salut pública, que és molt diferent. Una de les coses que sí potser dic que em vaig quedar més content és de dues coses. La primera és que a la residència social vam aconseguir dotar l'hospital d'una plaça de metge geriatre i també vam muntar una plaça de fisioterapeuta que anava cada dia a visitar els malalts i atendre els malalts i a fer-los treballar. I de l'altra cosa del qual també em puc sentir satisfet, perquè encara continua, és que vam fundar el que se'n diu ara Sala Puigverd. I era aquell centre d'atenció musculoesquelètica i de fisioteràpia per nens que tenen dèficits de tipus neurològic, de tipus malformatiu, i vam començar amb 3 o 4 nens. Un de la plaça, un del carrer de la Baixada del Palau, un d'aquí, un d'allà, 3 o 4 nens, amb la Marta Prat, que era la fisioterapeuta que encara estan aquí. Estic molt orgullós que això encara continuï.